Vols que m'ho munti per acompanyar-te? Tranqui, encara ho complicaríem més. El que espero és que el Rus em respongui el correu. Ara has escrit? Per dir-li que hi vaig. És que si no, no sé on coi anar un cop sigui a Amsterdam. Però això potser hauries d'haver fet abans de comprar els bitllets, no? Potser sí, però no volia que em convencés perquè no hi anés. Així ho dono per fet i ell sap que hi aniré sí o sí. Si està decidida a anar-hi, hi anirà. Alguna cosa s'ha de poder fer. Però què? No ho sé, però no podem deixar que ella descobreixi que el seu germà no és allà. I si no contestem? Vols dir? Hem fet veure que el noi tenia ganes d'estar sol, oi? Doncs si no responem, queda clar que no té ganes de rebre visites. I ja està. Però ja he agafat bitllet. Patricia, tinc son, no m'aguanto dret i tinc la sensació que mai acabarem en tot això. No perdem la calma. De moment esperarem. Si no contestem, no hi anirà. No ho sé, Patricia, no ho sé. Jo l'atenc. Tu descansa. Em vindré a buscar a l'aeroport. Això és bon senyal. Si té ganes de veure't, és que no està malament, segur. El correu era molt curt, però potser tenia poc temps. I el que és més important queda claríssim. Guai, tia. Envia un missatge quan el vegis, eh? Segur. Sí. Escolta, vaig a treure pasta. Sandra. Ei, com estàs? Doncs mira, no gaire bé. Per què? Què passa? Estic una mica amoïnada. Tu, la sorpresa aquesta del Pau, tu saps què és? No. Segur. Si us plau, si saps res, digue'm. No et toca el Juan també m'amaga alguna cosa i m'agradaria saber què està passant abans que el Pau faci una ximpleria. Sandra, si us plau. No sé si és això. Jo sé que volia llogar un pis per anar a viure amb tu. I no li volien llogar i estava pensant de falsificar la nòmina. Què? Hem parlat amb ell i hem dit que no ho faci. Jo crec que li hem tret la idea del cap. Doncs a mi em sembla que no. Merda. Havíem quedat? No, no. Passa alguna cosa? No, res. Vinc a encarregar-te una feina. Quina feina? Bé, m'estimaria més que féssim com si fos un client qualsevol. Què vols dir? I suposo que quan algú t'encarrega una feina no dono explicacions, oi? Quina mena de feina vols que faci? Una de les que fas tu. Això té alguna cosa a veure amb la trucada de l'altre dia? Gerard, ja t'he dit que no et vull donar explicacions. Està bé. De què es tracta? Demà ha d'agafar un avió cap a Amsterdam. M'aniria millor que no l'agafés. No és tan difícil. Com em pots imaginar, no vull merder. Senzill, sense complicacions. Res que se'n parli massa. Un accident com n'hi ha molts. Perfecte. Doncs posa-t'hi. Anem justos de temps. De seguida que ho tinc enllestit, et dic alguna cosa. Aquí tens les claus del pis d'Amsterdam. A dalt i a baix.
La Júlia diu que pots dormir. Gràcies. Però si hi ha lloc a la casa ocupa on és el Ros, em quedaré allà. Tu mateixa. I si pots agafar les coses de la Júlia i portar-les quan tornis, de veritat que ens fas un gran favor, eh? Sí, no pateixis. Gràcies. Quan penses tornar? Encara no ho sé, no he tingut el vol de tornada. Però no penso venir sense el Ros. Perquè ell té la intenció de tornar a Barcelona. No ho sé. Tampoc sé en quin merder s'ha fotut, però ja hem patit prou. Ma mare ho porta fatal. Ara que sap que el Ros està bé, es troba una mica millor, però encara no ha paït que no vingués al funeral de l'àvia. Ja. Però no pateixis, que segur que tot té una explicació. Segur? Sí. El Ros és com és, però és un bon tio. Pau, recorda que tens inventari de la Patrícia aquesta nit. Sí, escolta, jo me'n vaig, que he quedat amb la Sandra i encara he de fer la maleta. Sí, però espera un segon, que t'acompanyo, és que m'he de camí. Vaig a fer el servei dels senyors Bargalet, família. Sí. Adéu. Adéu, maca. Bon viatge. Això se'ns està escapant de les mans, Emili. Se'n va a Amsterdam i descobrirà que tot és una mentida. Confia en mi. Ali no en trobarà res d'aquest viatge. Espera, que no sé si m'oblido res. No, ho tens tot, no? Els bitllets, el passaport... Ah, i les claus de l'apartament de la Júlia? També. No et deixa res. Doncs me'n vaig, que vull anar-hi amb temps. Com que te'n vas? T'acompanyo a l'aeroport. Que no cal, si tinc el metro aquí a la cantonada. Metro? Ara has de travessar tot Barcelona amb metro i després has d'agafar un bus per anar a l'aeroport. Esperem un taxi. No, que si no em passa cap no agafaré el vol. Eli, tot anirà bé. Aquesta nit estaràs parlant amb el Ros, ja veuràs. Hm? Va, tranquil·litza't, guapa. Doncs a veure si passa un taxi aviat. Sandra, agafo el metro. És que no vull perdre el vol. Tens temps? És igual, em quedaré més tranquil·la, me'n vaig. Molt bé, molt bé. Escolta, quan aterris, tu saps com anar de l'aeroport al centre? Ja t'ho vaig dir, ve a buscar el Ros. Sí, sí. Va, fes-te'n. Fes una abraçada molt gran a la Rosa per meva. Li faràs tu d'aquí uns dies. Adéu, adéu, guapa. Eli! Sort.